dictat, l'apòstrof i la contracció. Un bosc de llegenda. El meu poble és conegut arreu del món. pel bosc de l'encantada. Punt i seguit. Segons l'antiga llegenda que al poble ¿sabem de memoria? ¿coma? ¿l'esperit? ¿d'una yo princesa, coma, convertida en papallona, per l'encantari. d'un malvat. Bruixot, coma. Vaga, pels voltants, del bosc, buscant qui la torne de nou al seu món. Punt i seguit. Per això, Jo, no. passege, mai, sol, pels, afores, del pabli punto y seguido. no per por de la princesa coma si no Del Bruishat. Exclamación.